Home, jo crec que eh, avui en dia, on la gent està molt allunyada de la política, eh, una EMD com la de Valldoreig és m -m més necessària que mai. Eh, els governs han d'estar el més propers a la ciutadania i, i el govern de l'EMD de Valldoreig és el que ens permet que els valldoreixencs i les valldoreixenques puguem fer el màxim de, de tràmits i que ens solucionin el màxim de problemes des de l'EMD de Valldoreix, o així hauria de ser. I per altra banda, queda clar que la història i el passat de Vall eh, es mereix tindre un govern local al, al màxim de, amb el màxim de capacitats per resoldre problemes. Si el dia de demà Vall ha de ser un poble eh, independent, ho hauran de decidir els vallorexencs i les vallorexenques. El sistema actual de votació a les MDs ens sembla bastant antediluvià. Uh, eh, esperem que es pugui canviar, de fet ha estat a punt de canviar-se, però no ha arribat per aquesta contesa electoral, però la nostra idea és que, que es facin llistes obertes. Eh, el que sí que està clar és que, tot i que sembla que tothom hauria de saber com funciona el sistema de votació de Valldoreix, ens n'adonem que gent que ha votat diverses vegades a Vall és a dir, gent que porta 12 o 16 o més anys vivint a Valldoreix, encara a dia d'avui no ha acabat d'entendre quin és el funcionament. El que sí que nosaltres vam posar com a premissa a tots els partits polítics que conformen aquesta confluència d'esquerres que s'anomena Valldoreix decideix, és que havíem de saber quins serien els vocals que proposava cada un d'aquests partits. I així ha sigut. Iniciativa per Catalunya vers... Esquerra Unida Alternativa van dir-nos quins serien els vocals que proposaven Esquerra Republicana a Catalunya també ho va fer, Esquerra Republicana a més eh, moviment d'esquerres i eh, CUP procés constituent també ho va fer tot i que la CUP no vagi amb nosaltres teòricament, procés constituent sí i a partir d'aquí la CUP procés constituent ens ha dit quins són els vocals que posarà, llavors la gent que voti la candidatura eh, Valldoreix decideix sap a priori quins seran els vocals. Clar, evidentment, cada una d'aquestes organitzacions posa un número de vocals concrets. Probablement no traurem tots els vocals que hem triat, entre altres coses, perquè em sembla que en total són 10 o 12, i nosaltres, no? Tothom sap que són 8 els vocals que hi ha a l'MD de Valldoreix. Llavors, evidentment, si sortíssim tots no podríem, no? Però d'entre aquests és dels que sortirà. A les altres candidatures no n'estic segur. De fet, el que sí que estic segur és que hi ha altres candidatures que no poden triar els vocals perquè són candidatures que només van a la presidència. Anem a PAMS. Anem a pams. Um, sobre el projecte de la centralitat, la part que són pisos entre cometes, és davant, i això no és pròpiament la plaça de la centralitat. De fet, hi ha una part d'aquest espai que no pertany a l'EMD, sinó que és d'un... no és terreny públic, sinó que és d'un privat. Llavors, això per una banda. Per l'altra, els terrenys de l'estació, l'actual govern de l'EMD els ha cedit a l'Ajuntament i de Sant Cugat, i serà l'Ajuntament de Sant Cugat i Promussa els que decidiran què fan allà. Per això creiem que hem de tirar-ho enrere com puguem. I tercera, no hem de confondre la necessitat imperant, crec, que tenim a Valldoreix de disposar de vivenda pública de protecció oficial de lloguer per tal de que la gent jove de Vall d'Oreix, els matrimonis joves, les parelles joves i inclús en alguns casos la gent gran de Vall d'Oreix, que a la casa se li ha quedat molt gran, que en el seu moment tenia una casa perquè tenia tres o quatre criatures, que aquestes criatures s'han fet grans, han marxat i ara mateix és una persona o dues persones que són grans que el que volen és tindre un altre espai més reduït, aquesta gent han de poder tindre una vivenda pública de protecció oficial i de lloguer per poder-hi viure. I això no han de ser pisos, i aquí és on nosaltres no cansem de repetir-ho. Podem tindre vivenda de protecció oficial a Vall d'Oreix i que no siguin blocs de pisos. De fet, hi ha vivendes a Vall d'Oreix molt grans, vale? i amb la mateixa fesonomia que tenim i el mateix model urbanístic que tenim a dia d'avui, nosaltres podem fer, en lloc de vivenda unifamiliar, vivenda plurifamiliar. De tal manera que hi puguin haver vivendes que no s'aixequin més de dos pisos per sobre de planta baixa i que segueixin tenint el mateix que tenim ara, amb jardí, que és el que a tots ens agrada, i que siguin vivendes de protecció oficial, clar que sí. Ara, no seran de 400 metres com hi ha vivendes a Vall seran de 80, 90, 100 metres, en funció de com creiem que s'han de fer. Hi ha gent amb mobilitat reduïda que també té necessitat de poder accedir a aquestes vivendes. Doncs nosaltres apostem per fer vivenda de protecció oficial, adaptada per gent amb mobilitat reduïda i que cobreixi aquestes necessitats que a dia d'avui no estan cobertes. Això a nosaltres ens agradaria poder-ho fer allà on es pugui, a la part pública que hi ha davant del que seria la plaça de la centralitat i, per què no, a la part de baix de l'estació si la recuperem. I en tots aquests llocs on creguem que es pot fer, evidentment. Nosaltres intentem no separar la recuperació de l'espai al voltant de l'estació de la centralitat, a l'hora de definir quin és el projecte que tenim. Valldoreix té una història i no podem intentar canviar aquest model. Ara bé, dintre d'aquest model de poble que a tots ens agrada tant, hem de ser capaços de pensar en què Valldoreix ha de poder actuar com a poble. I per poder fer això necessitem tot un seguit de serveis i recursos. Nosaltres entenem que en la centralitat hi ha d'haver, evidentment, evidentíssimament, espai autogestionat per la gent gran, tal com hi ha ara el casal d'Avis, ha de seguir existint. Hi ha d'haver un espai autogestionat per joves. El jovent de Valldoreix a dia d'avui no té eh, on créixer organitzativament. I això no ho ha de gestionar l'Ajuntament, no ho ha de gestionar l'MD. Hem de ser capaços de que ho puguin gestionar els propis joves. I, evidentment, tots volem un espai cultural vale? on hi hagi eh, una sala pluridisciplinar, on hi hagin sales més petites, eh, on hi hagin sales de reunions, on es pugui fer teatre de petit format... O sigui, hem de veure de quina manera encaixem tot això. Però es pot, hi han exemples de tot arreu, només cal que ens hi esforcem. El que no volem és un projecte mastodòntic com el que s'ha generat. És a dir, els usos i les necessitats van estar molt ben definides, de fet es van definir dos mandats ara fa dos mandats, el problema és d'aquests usos i aquestes necessitats que s'han acabat traient. I amb el tema del supermercat es va fer un estudi que es perden a Vall es deixen marxar més de 70 milions d'euros d'aquelles necessitats no cobertes a Vall d'Oreix. Vale? Llavors, nosaltres necessitem un supermercat? Sí. Ha de ser un supermercat tan gran com el que hi ha Mirasol? Probablement no. En qualsevol cas, el que hem de ser capaços és d'entendre que a dia d'avui al voltant de la plaça de la centralitat no s'hi pot aparcar. Si els avis fan algun acte, ja està tothom aparcat a sobre de les voreres. Llavors, si hi ha un acte dels avis, hi ha una reunió de qualsevol altra organització, hi ha algun assaig de teatre o alguna cosa així, ja no s'hi cap, ja no s'hi pot anar. Llavors, tothom diu, d'acord, necessitem un pàrquing, tornem a l'1 d'abans, no? O sigui, tenim l'estació a baix i tenim això. Si nosaltres no som capaços de recuperar l'espai del voltant de l'estació, no podem jugar amb aquestes dues coses de dir on posem el pàrquing, on no posem el pàrquing, si entra un supermercat es podria fer càrrec del cost que representaria aquest supermercat, eh, les places de pàrquing. Al final, són moltes coses diferents que el que hem de fer és ser capaços de casar-les. Llavors, pisos no? No, pisos no. Vivent de protecció oficial? Sí espais lúdics i oberts perquè la canalla pugui jugar a la plaça de la centralitat, sí. Un possible pàrquing, si això ha de ser necessari per poder tindre, és a dir, un possible supermercat a la plaça de la centralitat, si això ha de ser necessari per poder baratir els costos, per tindre un pàrquing, perquè tothom pugui aparcar allà i poder fer anar al teatre, anar als bars que puguem tindre allà, o restaurants, eh, donar-li vida a la plaça de la centralitat, perquè al final això és el que ens fa poble. El tema de la mobilitat, que com dieu, ha aixecat eh, moltes passions. Eh, nosaltres aboguem per tornar les direccions com estaven abans i a partir d'aquí veure en aquells punts que ja es coneixien d'abans que són conflictius, quina solució li donem. Hi ha pendent de definir, de definir no, hi ha pendent de construir un pont. Nosaltres creiem que la construcció d'aquest pont que queda pendent, moltes de les coses eh, es solucionaran. Valldoreix ha de tindre una mobilitat a tot el nucli, vale? que sigui una mobilitat amable. És a dir, nosaltres som un poble tranquil i hem de seguir sent un poble tranquil, però hi ha el triple de cotxes que hi havia fa 30 anys i això hem de ser capaços d'assumir-ho també. D'acord? Llavors, si passa el transport públic, si passa el camió de les escombraries i si passen el triple de cotxes que fa 30 anys, nosaltres hem d'adaptar. Ara bé, hem de fer tots els possibles perquè la gent no faci servir el cotxe. Hem d'aconseguir que els carrils bici arribin a algun lloc, no? en lloc que estallin. Uh, hem d'aconseguir que la gent pugui anar a peu per Valldoreix sense haver de baixar de les voreres, sense que hi hagi pals enmig i aquest tipus de coses. Tot i així, el tema de les dobles direccions en els carrers que pertoca, hem de veure què es fa. És a dir, les direccions úniques van molt bé a llocs com l'Eixample de Barcelona, on tu per un carrer puges i pel següent pots baixar. A Vall amb l'orografia que tenim, és impossible a molts llocs. I aquest és el gran problema, que tu decideixis que aquest carrer ara serà de direcció única sense tindre en compte eh, que això farà que molta gent hagi d'anar a donar una volta de mig quilòmetre. Si a més dius que abogues pel, pel comerç de proximitat i resulta que un nucli de comerç petit que tens eh, on abans tothom hi passava per davant o dos o tres barris hi passaven per davant per anar cap a casa i ara resulta que amb el canvi de direccions que has fet aconsegueixes que la gent no hagi de passar per davant d'allà, doncs acabes de matar a dos petites botigues. Queda clar que un govern responsable el que ha de fer és tindre en compte això. La nostra proposta és que hem d'aconseguir que hi hagi el màxim de freqüència i el màxim de línies. Ara, Ara bé, la, la població ha de tindre molt clar quin és el cost d'això. I això és el que a vegades ens costa molt d'explicar. Eh, el transport públic és un dels costos més elevats que té la de Vall d'Oreix. Amb qual hem de definir quin és el valor que li volem donar a això. Es tracta de ser capaços de fer el màxim de freqüències i el màxim de, de, de línies. Per què? Per donar servei a les necessitats de la gent, no per crear línies perquè sí. Nosaltres eh, amb tot el tema aquest de la gestió forestal, per exemple, vam quedar molt sorpresos quan vam veure que fa molt poc temps, molt pocs mesos, es va canviar la caldera del, de l'institut i, i es va posar una caldera de gas. O sigui, per nosaltres és, és inviable i impensable que a dia d'avui, a un lloc com Valldoreix, decidim no posar un, una caldera de pèl·lets o no posar una caldera de biomassa, ja sigui d'estella o de qualsevol altra cosa. Eh, per nosaltres és molt important, de fet creiem que és un, és un, un eix principal d'on en un futur no gaire llunyà en podríem treure un punt de dinamització econòmica. D'acord? És a dir, també és cert que gran part de la, de la massa forestal que tenim a Vall està en territori privat. Vale? Això també és cert i això ho complica tot molt. Però creiem que l'EMD de Vall ha de participar activament i directament amb la gestió del Parc de Collserola i ha d'estar en contacte directe amb la direcció del Parc de Collserola perquè nosaltres eh, creiem que la gestió forestal i la gestió de la biomassa és molt important. Abans em parlaves dels ramats que es van posar en el seu moment. Els ramats, eh, sé que al final el que van ser va ser un niu de pusses i de paparres impressionants eh, que tampoc van... A... O sigui que al final va ser pitjor el remei que l'enfermetat. Eh, Shan de buscar eh, aquelles mesures que acabin sent un cost poc elevat i que, i que ens permetin rendir aquesta biomassa. No és només una despesa i aquest és el problema entendre-ho, que és una despesa, tota la inversió que jo faig en retirar biomassa quan en realitat el que estic fent és, tot el que jo sigui capaç de treure i explotar després, el que em permetrà és que jo, redueixo el risc d'incendis amb la despesa en bombers, ADFs i tot el que sigui això, o després la, la, la reforestació, imagineu-vos el desastre que seria, no?, si ens passés alguna ara. Tot això, en lloc de ser una despesa, és eh, una inversió que jo faig i que després em puc treure un rendiment econòmic. Vale? Però això requereix que fem els estudis suficients i que fem, eh, li expliquem a la gent Vale? Li expliquem als veïns de Valldoreix lo important que és que tots intentem passar-nos a la biomassa. Relacionat amb l'esport. Primera, el pavelló de vòlei, que és propietat de Sant Cugat, eh, hem de ser capaços de recuperar la titularitat d'aquest espai. De fet, el que no s'entén és que hi hagi un espai a dins de Valldoreix i que no estigui gestionat per Valldoreix. Però Mm, bé, nosaltres eh, el que farem és intentar arribar a tots els acords possibles per recuperar això. Eh, la gestió del pavelló, que, que és privada per concessió, eh, nosaltres el que hem d'aconseguir és que el màxim de gent i de, i de grups eh, puguin, puguin practicar a Vall Nosaltres entenem que mm, es perd d'alguna manera a la cultura de l'esport perquè en algun moment es donen diners a un petit equip però aquest equip llavors s'acaba morint i no, i no anem més enllà. Hem de ser capaços d'ajuntar les escoles, vale? o sigui, ser capaços d'anar a les escoles i de promoure a les escoles els esports de tal manera que això ens acabi generant aquests equips que puguin anar creixent. Però o som capaços de fer-ho des de les escoles primer, perquè tinguem el planter, per dir-ho d'alguna manera, o, o difícilment després aquests equips arriben al lloc. No? Ens, ens ha passat amb el, amb el handball, per exemple, eh, o, o amb el vòlei crec que també, que davant d'uns equips que en el seu moment pues, doncs, van ser mitjanament potents, ja no parlo tampoc eh, de, de ser competitius, eh, es tracta de promocionar l'esport perquè la gent vegi que hi ha un lloc on pot anar la canalla i aquesta canalla acaba sent joves i aquests joves segueixen amb l'esport i tu vas guardant la roda sempre. Parlant de transparència, el que et puc dir és que queda molt maco en un programa dir que serem transparents, però la transparència s'ha d'exercir. Nosaltres hem servir una expressió que a vegades pots una mica estranya, però no en diem tindre parets de vidre. ¿vale? I tindre parets de vidre vol dir que tot allò que es faci a dintre, la gent ho ha de saber. En la presa de decisions, com es prenen aquestes decisions? Que aquí entrem en participació ciutadana. Eh, quin és el seguiment que es fa d'aixòs? No? Eh, què ens costa? I què s'acaba fent? Això ha d'estar a l'abast de la gent. A mi no em serveix de res que em diguin que fem una web de transparència quan en aquella web no s'hi pot trobar absolutament res. Quan és absolutament impossible... Uh, per més que li donis voltes a, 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 com ho busques, trobar la informació que necessites i que hagis d'acabar anant a Google per trobar-te aquella informació que l'han penjat del butlletí oficial de la província de Barcelona. O si sigui, que això és inviable. Transparència és, evidentment, aprofitar els mitjans tecnològics que tenim a dia d'avui, però no només això. És a dir, els faig servir i els faig servir bé, amb la qual cosa a la gent li facilito la possibilitat de que trobi les dades en allà, i la gent ha de poder vindre i dir, escolta, em vull saber això, i que hi hagi algú a l'MD que li pugui treure o que li pugui dir, miri, passi vostè tal dia, que és el dia en què informem a la gent del que han vingut demanant durant tota la setmana. Amb el tema de la participació ciutadana, els anteriors governs d'esquerres de l'MD van crear el Consell, el Consell de la Vila. El Consell de la Vila és un sistema que tal com el van crear està bé, però que tal i com s'està usant o fent servir a dia d'avui, el que és, és un òrgan que només serveix perquè vagi allà l'equip de govern a dir el que pensa fer. Nosaltres necessitem uns òrgans, ja sigui el mateix Consell de la Vila, o ja sigui que n'establim alguns altres, o en paral·lel, o donant-li suport a això, uns mecanismes de participació que ajudin a la transparència que dèiem abans. És a dir, jo necessito que sigui un tot i que a través d'aquests òrgans de participació la gent em pugui dir què és el que volem fer, a part que nosaltres tinguem un programa i la gent sàpiga que hem de tirar a partir d'aquest programa, eh? però com que part d'aquest programa en el nostre cas és transparència i participació, la gent ha de ser capaç de poder dir jo vaig allà per poder fer el seguiment del que s'està fent i per poder-hi dir la meva prèviament, durant i després. És a dir, la participació ciutadana és l'empoderament de la gent per poder ser conscient d'allò que s'està fent en aquell, en aquell poble o ciutat. Nosaltres entenem que el Consell de la Vila ha de poder ser propositiu en, en uns temes concrets que es preestableixin. És a dir, el, el Consell de la Vila ha de saber a priori de quins temes hi participarà activament, no tan sols ajudant-nos en la presa de decisions, sinó fent les propostes inicials a partir de les quals el govern haurà d'actuar. La nostra proposta de Can Montmany passa, sobretot, per la participació de la gent. Vale? La nostra proposta passa per donar-li el màxim d'usos possibles i no deixar aquest recinte tancat. Nosaltres creiem que la feina que està fent la gent de l'Ortiga amb, amb, amb l'ús i la gestió forestal està molt bé, ja sigui l'ortiga, ja sigui el guatre, creiem que això no s'ha de perdre. Tampoc creiem que pugui créixer molt més, d'acord? Però al mateix temps creiem que la finca és lo suficientment gran per donar-li molts més usos dels que se li està donant. També creiem que és una de les masies més importants i un dels elements més emblemàtics de Vall d'Oreix i que el tenim molt abandonat en aquí. Nosaltres el que creiem és que se de donar el màxim d'usos i al mateix temps el màxim de difusió i coneixement. És a dir, hem de ser capaços de portar Valldoreix, els valldoreixencs i les valldoreixenques, a Camp Montmany i que entenguin que això és una entrada al bosc de Collserola i que, i que és una part molt important de la nostra vila. No pot ser que quedi aquí raconada. Els principals reptes jo crec que el principal repte que afrontem a Vall és si permetem que es faci el canvi que s'està fent, que acabarà convertint Vall d'Ureig en una via ràpida d'entrada i sortida amb les autopistes, vale? On perdrem tota identitat o si som capaços de mantenir el Vall d'Ureig que a tots ens agrada, de de casa jardí i al mateix temps ser capaços de créixer i actuar com a poble. És a dir, aquest és el gran repte. Parar coses com el de cedir-li a l'Ajuntament la, a de Sant Cugat a la gestió de la, de, del, del voltant de l'estació eh, i impulsar el valldoreix que nosaltres volem. Amb una centralitat, sí. Amb els serveis que nosaltres volem. Amb botigues o súper, sí. El tamany que nosaltres necessitem. Amb la... Amb la amb la gestió de la mobilitat, que necessita Valldoreix a dia d'avui i pensant en com aprofitem al màxim allò que nosaltres tenim sense deixar perdre aquesta identitat pròpia. Crec que puc ser el millor president per Valldoreix. Primera, perquè tinc un equip a darrere que és la Unió de les Esquerres, amb la qual si se li dóna força a Iniciativa per Catalunya Vers, Esquerra Unida Alternativa, a Esquerra Republicana Més i a CUP Procés Constituent, serem capaços de tindre una gestió en l'EMD de Valldoreix que no es doblegui els interessos de l'Ajuntament de Sant Cugat, que defensi el patrimoni i les competències de Valldoreix i de l'EMD i que lluiti i treballi cada dia per les necessitats dels valldoreixencs i les valldoreixenques. Jo no estaré ocupant-me de cap altre negoci. Jo estaré dedicant-me al 100% a la gestió de l'EMD de Valldoreix.